Bon dia a tothom, feliç dia de Sant Jordi. Crec que oportú fer una petita reflexió abans de recomanar-vos el llibre i és de pensar sobre aquelles coses que trobem més a faltar, no? Entre d'altres podríem destacar potser les relacions humanes. Llavors, per això he escollit La insuportable levedad del ser, de Milan Kundera, on és una història d'amor i la protagonitzen dos persones on s'expliquen doncs temes com els gelos, les traïcions, les debilitats i les paradoxes de parella que et pot portar a la vida. Però no només això, sinó fa una petita reflexió més profunda sobre allò que ens afecta directament en el nostre dia a dia. Llavors, trobo oportú que podem fer aquest aprenentatge de cara a quan torni tot a la seva normalitat, de poder doncs, afrontar les diferents coses o problemes de la nostra vida quotidiana amb una visió diferent.